Generalment la gent té Photoshop entre els seus programes més utilitzats. Photoshop és una eina molt bàsica, la qual té una interface molt simple i permet modificacions de gran qualitat en qualsevol tipus d'imatge. Tanmateix, per als usuaris principiants, la interface de Photoshop pot esdevenir un veritable trencaclosques, ja que té una gran quantitat d'opcions d'ús professional, les quals no són veritablement accessibles per a qualsevol tipus de públic. El tutorial d'avui va destinat a explicar algunes de les funcions més bàsiques de Photoshop. El primer que farem serà obrir la nostra imatge. En aquest cas jo tinc una imatge a l'escriptori que he tret de Google, la qual carregaré. En aquesta barra superior apareixeran tots els projectes que tenim oberts. En aquest cas només tenim aquest projecte, el qual podria tancar. Arribats a aquest punt, seria necessari explicar una mica per sobre la interface del nostre programa. En la part dreta tenim el menú de tasques, accions, capes, canals, nivells, etc. Són, en definitiva, tots els paràmetres que la nostra imatge presenta en aquest moment. A la part superior tenim el menú contextual. A partir del menú contextual podrem accedir als filtres, a les accions de capa, a les accions d'imatge, accions d'edició i a tota la sèrie d'opcions que veritablement Photoshop ens presenta. A l'esquerra tindrem les eines d'edició d'imatge, les quals explicaré més endavant. És molt important sempre tenir activat la paleta de capes. Jo en aquest cas la tinc aquí, donaré doble clic perquè s'activi. Té una aparença bastant simple, és a dir, nosaltres tindrem aquí diferents capes amb les quals podrem anar jugant. Una capa és bastant semblant a un full de plàstic transparent. Quan nosaltres creem una capa nova, és com si tu estiguessis dibuixant a sobre d'un plàstic, el qual podríem enretirar sense que la imatge de sota patís cap tipus de modificació. Ara eliminaré aquesta capa, no em serveix de res, sí, elimina-la. Explicat el tema capes, procedirem a explicar les diferents eines d'edició que presenta Photoshop. La primera eina és la eina de selecció i moviment. En aquest cas tinc el fons bloquejat, doble clic a sobre de les capes bloquejades amb countdown per activar-les, li diem OK. Podem bloquejar-les més endavant o desbloquejar-les. Bé, la eina de selecció i moviment ens permet moure'ns i desplaçar objectes amb un simple clic. És molt útil quan tinguem diversos elements en pantalla, com per exemple una bicicleta flotant o unes ulleres, i vulguem ajustar-ho a la cara o a un altre element o un escenari del nostre muntatge. També tenim l'eina de selecció. Generalment ve definida com a rectangle, tot i que si nosaltres apretem i mantenim apretat el botó del nostre ratolí durant uns segons, ens donarà les diferents opcions de selecció, com per exemple la d'el·lipse, amb la qual podríem fer una selecció circular de la cara d'aquesta noia. L'eina de trazo, lazo, o com vulgueu dir-li, ens permet fer seleccions irregulars de, per exemple, la cara d'aquesta noia. Amb herramienta de lazo normal, haurem de definir a pols l'àrea que nosaltres volem seleccionar. És una eina bastant poc precisa, a no ser que nosaltres tinguem un stylus de disseny gràfic. Després tenim l'eina de llaç poligonal, la qual, amb cada clic que nosaltres realitzem, traçarà una línia recta de selecció. Quan nosaltres operem, fins que tanquem el llaç, quan nosaltres operem amb una escala molt petita, les línies rectes poden arribar a definir-se com a corbes. És una opció que té Photoshop. Tot i que si no estem molt segurs, el millor és operar amb l'eina de llaç magnètic, la qual es guia pel color que presenta la imatge i va resseguint una trajectòria, tot i que nosaltres també podem anar cliquejant.
Veieu que en aquest cas va seguint el color carn de la cara de la noia. Bé, com totes les eines, fins que no tanquéssim el llaç no acabaria de seleccionar. Després tenim la famosa eina de varita màgica, la qual ens permet definir àrees que tenen el mateix color. En aquest cas seleccionaré el terra. Veieu que selecciona una gran àrea, això és perquè el terra té un color molt semblant a la cara de la noia. Per evitar aquest tipus de problemes hauríem de tocar la tolerància i posar-la més baixa per a que detectés una menor similitud entre els colors. Com veieu, ara ja determina una àrea més petita d'acció. A més de l'eina varita màgica, tenim l'eina de selecció ràpida, que ve a ser una varita màgica, l'únic que selecciona el pas del nostre mouse, sempre i quan nosaltres mantinguem clar està el ratolí apretat. D'acord? És una eina molt ràpida, molt simple, tot i que a vegades no defineix massa bé les àrees, per això aquí tenim un deseleccionador de l'eina de selecció ràpida, amb la qual podem fer retrocedir la selecció. Jo no l'utilitzo massa, però hi ha gent que sí. Aquesta eina la deixarem per més endavant. Deseleccionem. Això d'aquí és el comptagotes, que és molt útil per definir els colors d'una àrea determinada. D'acord? Com podeu veure, la paleta de colors se'ns ha canviat el color car de la noia. Si seleccionem aquest, se'ns canviaria. Aquesta d'aquí és l'eina de parche. Això ja és per retoc fotogràfic en el cas de cares de persones. L'eina de parche ens permet seleccionar una àrea que vulguem corregir, desplaçar, i com si fos un parche, la nostra eina corregirà l'àrea que nosaltres hem dit que té un desperfecte per una altra àrea que nosaltres considerem òptima. És molt recomanable que aquestes àrees, l'àrea òptima i l'àrea amb un desperfecte, estiguin el més pròximes possible perquè tinguin el mateix tipus de matisos de color. A més de l'eina de parche, tenim l'eina de correcció d'ulls vermells, en el cas de que la fotografia nosaltres sortim amb els ulls vermells, l'eina de pinzell de correcció, que és molt més simple. L'únic que haurem de fer és apretar Alt en qualsevol de les zones per definir la zona perfecta i a partir d'aquí començar a passar per les zones on hi ha desperfectes, ho corregirà automàticament, o l'eina de correcció puntual, que és encara més ràpida perquè no hem ni d'apretar l'Alt. Directament fusionarà l'entorn pròxim i anirà traient els desperfectes. L'eina de pinzell en veritat és molt bàsica. Nosaltres aquí tenim el gruix del pinzell amb tots els tipus de forma que vulguem que tingui el nostre pinzell. En aquest cas, aquesta forma a passo atrás. També, en el cas de que tinguem brotxes circulars, podem definir el diàmetre, igual que amb la resta de brotxes, però a més li podem dir la duresa que volem que tingui el nostre pinzell. Quan tenim una duresa de 10, fa un cercle perfecte, de píxels durs. Per contra, quan nosaltres fiquem una duresa de 0, crea un difuminat al voltant de l'aro que nosaltres acabem de definir. Aquesta opció és molt interessant, sobretot quan nosaltres volem un acabat molt suau a la cara o en el nostre fotomuntatge. L'eina de llapis ens permetrà crear línies en el nostre dibuix, les quals són vectoritzables i permeten gràfics vectorials, però això ja és un pas més enllà. El tampón de clonación, en el cas de que nosaltres apretéssim Alt en qualsevol zona que nosaltres consideréssim perfecta, podríem arribar a clonar la cara d'aquesta noia en un altre sector. M'explico. Apretem Alt. No, perdó, aquesta és una altra eina. Ctrl Z. Aquesta, tampón de clonación. Apretem Alt a la zona que nosaltres considerem perfecta, per exemple, a l'ull. I quan nosaltres fem així, el programa, que és molt intel·ligent, ens clonarà l'ull en la zona que nosaltres estiguem pintant. Molt bé. Això d'aquí és el pinzell d'inversió, la goma d'esborrar, que no té cap secret.
esborra, no esborra. És molt interessant l'opacitat que li donem a la goma. A 100 borrarà completament la imatge, mentre que si li donem valors inferiors ens deixarà la cara en alfa, com si fos una mica transparent. També li podem donar valors de duresa perquè si voléssim ens podria deixar difuminat els extrems de la nostra àrea de borrat. El cubell de color és per definir àrees tancades i deixar-les d'un color normal i corrent. També tenim els degradats, que ens permeten fer un degradat. L'eina de difuminat. Aquesta és molt important, sobretot en les àrees com aquesta d'aquí, que no té ben bé el mateix color. Si nosaltres posem la intensitat a 100 i passem així, aconseguirem que aquesta àrea es difumini, com si nosaltres passéssim el dit per sobre d'una zona on hi ha mina de llapis. Tenim la mateixa opció amb enfocar i amb l'eina dit, la qual ens permet moure com si difuminéssim amb el dit la imatge. Les eines de sobreexposició i exposició permeten definir ombres o, com en aquest cas, il·luminacions. Aquesta seria il·luminacions, això d'aquí seria ombres, i l'esponja que xucla els colors. Els intensifica i els torna en blanc i negre. L'eina de pluma permet definir polígons tancats, els quals poden ser dibuixats i més endavant omplerts amb el cubell de pintura. L'eina de text ens permetrà assignar i col·locar paraules dintre de la nostra edició. En aquest cas, jo puc escriure text i ara ho borro. Borraré la capa, no em serveix de res. Aquí tenim una altra eina de selecció, de traços o de selecció directa. L'eina de línies, que ens permet fer línies rectes d'un gruix determinat. L'eina de rectangle, diverses formes poligonals. L'eina de mà, que ens permetria, en el cas de que nosaltres estiguéssim a una escala molt gran, ens permetria desplaçar-nos per la nostra imatge. L'eina de lupa, que és normal i corrent, una per donar-li zoom, l'altra per treure'n. El color principal, que és el de sobre, i el color de fons, que nosaltres podem definir com blanc, per exemple. A veure, respecte al menú contextual, si volem, per exemple, introduir alguna modificació dintre de la imatge, podríem anar a ajustes i, per exemple, podríem variar la tonalitat i la saturació de la imatge. Li donaríem a colorear, colorear, li donaríem saturació i aplicaríem un filtre d'un sol color a la imatge. En aquest cas, reduirem la saturació, donarem una mica més augmentarem el to, deixem-ho amb blau. Per exemple, podríem ara aplicar un filtre de desenfoque o fins i tot atrevir-nos amb un desenfoque gaussià. El desenfoque gaussià és com el desenfoque normal, l'únic que et permet dir de quin radi vols de desenfoque. Generalment no ens hem de passar massa perquè si no la imatge ens sortirà completament borrosa. També hi ha una sèrie de filtres artístics, pixelacions i altres opcions que Photoshop ens permet realitzar de forma molt fàcil. Un cop tinguem la nostra imatge, simplement haurem de guardar-la com, i aquí on fica format, definir com a JPG o PNG, que són els formats universals d'imatge. En aquest cas, ho guardaré com a foto retocada 2 JPG i a l'escriptori. La qualitat màxima és de 12, és la qualitat real del projecte que tu estàs visualitzant en pantalla. Podries reduir-la si volguessis que el pes de la imatge fos inferior. Jo li donaré OK, com que tampoc he de publicar-la a internet, no em suposa cap problema.
Aquesta seria la imatge original i aquesta la imatge retocada.